Hola Sara, buen día. Primero de todo, ¿cómo esteu? ¿Cómo arriba el equipo del partido? Bueno, después de guañar en Granada, creo que el equipo está en molta moral, porque al final, pues bueno, el treball estava fent molt bé, però no teníem bons resultats. I aquests tres punts pues, van servir molt per a poder seguir treballant amb més autoestima i amb més confiança. I bueno, l'equip arriba en un bon moment, l'equip està treballant molt bé, l'equip cada vegada és més madur i com dic, amb molta confiança per al partit d'aquí de demà i amb ganes de disfrutar i tindre un bon matí amb el públic. ¿Quin partit esperes? ¿Què consideres que pot ser clau per aconseguir els 3 punts? Bueno, les claus jo crec que passen com últimament en les àrees. Crec que el Tenerife és un equip que les àrees és molt bo, és un equip que defensa bé, que té una gran portera i després ataca molt bé, molt vertical, en carrils exteriors. Crec que en duelos uno contra uno, en Monda i en Coco, crec que és un equip molt perillós i en àrea en Blum, una de les millors delanteres de la Lliga, la belga. I bueno, jo crec que ahir és molt perillós. És un equip que, dic, que en poc té creat moltes ocasions, en transició, i després se defen bé, llavors no serà fàcil. Jo crec que les àrees és el més important. I bueno, com dic, el Tenerife és un equip que té pues, una plantilla molt gran, molt bona plantilla, en posicions doblades, en jugadors internacionals, en jugadores internacionals, perdó. I bueno, un equip que té les idees molt clares, i l'any passat ja ho vam veure aquí, que ens vam guanyar pues, en un centre de Monda i un gol de Blum, i jo crec que hem après molt fort en ABP. Entonces, pues bueno, ahí tenim que ser fortes. Hola Sara, Buenas. tenéis 7 puntos, el Tenerife tiene 12. Si ganáis, os pondríais a 2 y daríais un salto en ese pelotón de la zona media, ¿no? Sí, hoy se estaba comentando a las chicas que mañana es un partido para dar un paso adelante, ¿no? Para demostrar que este año queremos un poco más, que el equipo está demostrando con una plantilla corta que es muy fuerte, que está madurando y que se merece estar más arriba y que ojalá podamos ganar mañana para escalar posiciones y estar en esa zona media y sufrir un poco menos. Crec que jou dos partits seguits a casa. Sí. Clar, suposo que tindràs ganes d'en casa disfrutar, no? Perquè jo n'he vist alguns i esteu ahí al punt, claro, després té el Barça, jo vaig veure el dia, per exemple, recordo que era l'Atleti Madrid, que també va estar ahí el partit i al final se va decantar. Creus que en casa ja esteu com per a... Claro, perquè al final guanyar com va guanyar l'altre dia és difícil fora. Creu que en casa aquests dos partits poden ser clau per allà pillar, diguem, una zona tranquil·la? Sí, entenc el que dius. L'any passat érem més dèbils així en casa. Este any l'equip en aquestes últimes 3 jornades ha millorat moltíssim. Cada setmana que passa és molt més madur. I clar, en casa el que estàs contant, van tindre el València, que és un partit que no m'ha agradat, després l'Atleti Madrid i l'Atleti Bilbao van guanyar, l'Atleti Madrid també, bueno, ahir vam estar i després ja el Barça, ja sabem tot el que és. Doncs jo crec que aquests dos partits, com dius, de Tenerife i Levante las Planas, jo crec que són dos partits en els que hem d'intentar puntuar en els dos i intentar estar en aquesta zona mitja, que crec que és el que se mereix l'equip pel treball que està fent. Alguna pregunta més? Gracias.